Hola, hola, yo soy Gemma y este es mi canal Idioma Música. Bien, como habéis visto en el título, haremos una salsa para pizza para montar nuestra pizza integlia o pizza en bandeja. Recuerda que la masa de esta pizza la tenemos en el IGTV de mi Instagram. Esta lección nace con la necesidad de enseñaros de una manera didáctica los utensilios de cocina. Entonces vamos allá y comencemos con la receta. Primer de res, ens haurem de posar com uns cuiners i ens ficarem barret i davantal. Bé, i ja estem. No és que vulgui fer cap publicitat, és l'únic que tinc. Llavors anem a veure els ingredients que necessitem per fer aquesta salsa de pizza. Bé, i com podeu veure, són ben poquets els ingredients que necessitem. 4 tomàquets, orenga, all en pols, pebre i, si teniu, orenga fresc. Bé, i el primer que farem serà posar a escalfar la paella amb un rajolí d'oli. El primer que farem serà tallar els tomàquets. El següent que farem serà picar els tomàquets amb la picadora. I el fiquem a la paella. Amb una cullera remourem el següent pas és picar l'orenga fresc. Hem de treure les fulles. Bé, mentre el tomàquet es va fent molt a poc a un foc mitjà, anem a veure els noms d'alguns estris que podem trobar a la cuina. Un plat, un ganivet, una paella, una cullera de fusta, una cullera normal i una cullera de postres. Tenim la parella perfecta per menjar. La forquilla i el ganivet. Una balança, unes tisores, unes pinces que fem servir normalment per donar-li la volta a la carn, un pelador de patates. Això és un cullerot. I això és una espàtula. Per aquí tenim la nevera, el microones. Això serien els focs, encara que no tinguin foc de veritat. Això és l'extractor de fum. I per aquí a baix, encara que no el veiem, tenim el forn. Bé, com podeu veure, el tomàquet ha canviat de color. Ara el que farem serà afegir sal, una culleradeta, i afegirem una miqueta d'orenga, una miqueta d'all i una miqueta de pebre. I el deixarem al foc 5 minuts més. Ara que ja han passat els 5 minuts, afegirem 2 culleradetes petites de sucre. I acabarem afegint l'orenga fresc. I ja tindríem la nostra salsa per la pizza. Bé, i ja que tenim la salsa feta, ara és hora d'estendre la massa a la safata i muntar la pizza. Xampinyons tallats, ceba tallada i mozzarella. Tomàquet sec i mozzarella ratllada i pernil dolç. Bé, i aquí tenim la massa que ha estat reposant a la nevera aproximadament 18 hores.
Bé, i amb aquesta farina enfarinarem la safata. I ara el que farem serà molt fàcil. Despeguem la farina d'aquí, la fiquem aquí i amb les mans haurem d'estendre-la. Bé, un cop ja la tenim així, li ficarem el tomàquet i anirà al forn durant 15 minuts. Bé, i un cop han passat els 15 minuts, la traiem del forn i la deixem refredar una miqueta, perquè ara el que hem de fer és canviar-la de safata. La traiem d'aquesta safata i la posem a una reixa. Per què fem aquest procediment? Bé, aquesta massa és més gruixudeta del normal i si no ho féssim així, no es cuinaria la massa i es torraria el formatge o es cremaria. Ara sí fiquem tots els ingredients. Ara sí, la fiquem dins del forn. Bé, i així ens ha quedat aquesta recepta. Recordeu que la recepta de la massa la teniu al meu IGTV i que aquesta recepta fantàstica és de pan casero, que també el podeu anar a seguir per allà. I res, anem a provar. Mireu quina pinta! Buenísimo. Adiós en catalán. Adeu. Yo me quedo con mi pizza.